Sabies que la cosmètica ebrenca ja és internacional? Espai Aruna Cosmètica, guardonada amb el premi Organics Clean Awards 2022, el millor producte facial. Al vapor, en salsa o en arrossos, en qualsevol d'aquestes opcions, el musclo del Delta de l'Ebre ja s'ha convertit en tot un emblema gastronòmic de Deltebre, sobretot per la seva qualitat gràcies a la combinació d'aigua dolça i salada de les badies dels Alfacs i el Fangar, on es cultiva. Esta ubicació permet que siga un producte ric en nutrients i de gran sabor. Per posar en valor este mol·lusc, el municipi ha organitzat una nova edició de les jornades gastronòmiques que compten amb la participació de 14 restaurants i 4 peixateries. Tenim un producte quilòmetre zero, un producte de molt alta qualitat, en el qual tenim que saber vendre i exposar, no? Un producte que no ens dona res a envejar en ningú altre producte d'aquestes característiques, perquè jo crec que la temporada més curta i tan concentrada com tenim cada any i més amb més patiment intern, no? El que fa és que aquesta explosió de sabors que tenim en aquesta classe, en el musclo del Delta, pues no ho trobem a cap lloc. Esta vegada, i per evitar que les altes temperatures de l'estiu debiliten el producte, les jornades s'han avançat un mes. Així, la cita gastronòmica començarà este 9 de juny i durarà tot un mes fins al 9 de juliol. Este any, i després de reunir-nos diverses vegades amb els sectors participants, aquestes jornades gastronòmiques s'han anticipat, ja que les altes temperatures de l'estiu debilitaven el producte, així com també la manera de poder fer que tinguéssim un producte de qualitat però poder oferir a les nostres taules. També és una manera de desestacionalitzar el turisme, ja que el juliol i agost ja venen plens de turisme i aquest mes de juny donem aquestes jornades gastronòmiques aquest punt de sortida a l'estiu. Els restaurants ofereixen tapes i menús que oscil·len entre els 6 i els 45 euros. Les peixateries oferiran lots de productes per tots aquells que preferisquen cuinar el musclo a casa seua.